Salut ha començat la campanya d'immunització contra el virus que provoca la bronquiolitis, un virus que afecta especialment els infants. Durant els pròxims dies es citarà les famílies amb nadons d'entre 0 i 6 mesos perquè rebin aquesta punxada. L'objectiu és poder evitar així casos greus que acabin amb hospitalitzacions. La Victòria té un mes i mig i és un dels nadons que ha rebut una punxada per immunitzar-se contra el virus respiratori sincicial. Salut està fent una crida per immunitzar els infants de 0 a 6 mesos contra aquest virus. El nadó rep una única dosi per via intramuscular que no té efectes secundaris. Me mandaron un mensaje a mí y luego al ratillo me llamaron para concertar la cita hoy. Ara estem fent els que van començar a néixer al mes d'abril i fins al mes d'agost, doncs ja, aquests ja han rebut el MSS. I els que estiguin naixent ara al mes de setembre ho anirem fent a mesura que vinguin als nostres centres. A partir de l'1 d'octubre aquesta immunització ja es realitzarà a l'hospital on neixi el nadó. La infecció pel virus respiratori sincicial que afecta les vies respiratòries dels nadons és una de les principals causes d'hospitalització en infants més petits de 5 anys. En els pitjors casos pot acabar derivant en bronquiolitis. Amb aquesta campanya d'immunització, Salut espera evitar 3 de cada 4 casos de bronquiolitis. Tenim l'experiència de l'any passat, que va ser tot un èxit, perquè realment el fet de la immunització va reduir les estades d'aquests infants de 0 a 6 mesos a les UCIs dels hospitals. També les visites dels hospitals també van disminuir i també a l'atenció primària, als equips de pediatria, també van reduir-se molt. L'any passat un 90% de la població va rebre la dosi, una xifra que Salut espera que augmenti aquest any.